abbronzatissima sotto i raggi del sole. Com'è bello sognare abbracciato con te, abbronzatissima a 2 passi dal mare. Com'è dolce sentirti respirare con me sulle labbra tue dolcissime, un profumo di salsedine sentirò per tutto il tempo di questa estate d'amor, quando il viso tuo nerissimo tornerà di nuovo pallido. Questi giorni in riva al mare non potrò dimenticare, abbronzatissima sotto i raggi del sole, a 2 passi dal mare, abbracciato con te. Sulle labbra tue dolcissime, un profumo di salsedine sentirò per tutto il tempo di questa estate d'amor, quando il viso tuo nerissimo tornerà di nuovo pallido. Questi giorni in riva al mare non potrò dimenticare, abbronzatissima sotto i raggi del sole, a 2 passi dal mare, abbracciato con te, abbronzatissima. Mentre es banyava a la platja de... Isotta Barberino va patir un desagradable contratemps. Nedava mar endins i quan li va semblar que era l'hora de tornar es va girar la sorra i es va adonar que s'havia produït un fet sense remei. Havia perdut el vestit de bany. No sabria dir si li havia passat en aquell moment o si ja feia una estona que nedava sense ell. Del banyador nou de 2 peces només li quedaven els sostenidors. En un moment de maluc potser li devien haver saltat els botons i l'eslip li havia relliscat cama avall. Potser encara s'estava enfonsant a poca distància. Va mirar de capbussar-se sota l'aigua per trobar-lo. Però de seguida es va quedar sense respiració i només veia ombres verdes que feien pampallugues. Va reprimir l'ànsia que li creixia per dins. Va intentar posar en ordre els seus pensaments. Era migdia, hi havia gens dins l'aigua, i piragües, en patins o nedant. No coneixia ningú. Havia arribat el dia abans. Amb el marit, que havia hagut de tornar corrents a la ciutat. Ara no tenia més remei. Va pensar la senyora i es va meravellar de la seva nítida i tranquil·la capacitat de raonar. Que trobar entre aquesta gent la barca d'un socorrista que bé hi devia ser. O d'una persona que d'alguna manera inspirés confiança i cridar-la. Ho veia apropar, sí. I aconseguir demanar-li a la vegada ajuda i discreció. Tot això, la senyora Isota ho pensava mentre surava gairebé cargolada, gesticulant. Sense gosar mirar al seu voltant. Només treia el cap, però involuntàriament baixava la cara cap a la superfície de l'aigua. No per escatir-ne el secret. En aquest moment considerat inviolable. Sinó amb un gest com qui es frega les parpelles i les temples amb el llençol o el coixí per recollir les llàgrimes provocades per un pensament nocturn. Però, de fet, les llàgrimes hi eren. Esperant rere les comissures dels ulls. I potser aquell moviment instintiu del cap era justament per eixugar-se les làgrimes al mar. Vet aquí com n'estava d'alterada. Vet aquí la diferència entre raó i sentiment. Així que no estava gens tranquil·la. Estava desesperada. Dins d'aquell mar immòbil, travessat a llargs intervals per una amb prou feines percebuda onada, ella també es mantenia immòbil. Ja no amb ressades lentes, sinó amb un suplicant moviment de mans enmig de l'aigua. I el senyal més alarmant de la seva condició, que potser ni tan sols intuïa, era aquesta economia de forces que li calia respectar. Gairebé com si tingués per endavant un lapse de temps llarguíssim i esgotador. El banyador de 2 peces se l'havia posat aquell matí per primera vegada.
I a la platja, entre tants desconeguts, li va semblar que la feia sentir una mica incòmoda. En canvi, només entrar a l'aigua es va sentir contenta, més lliure de moviments i amb més ganes de nedar. A la senyora li agradaven els grans banys mar endins, però el seu no era un plaer d'esportista, ja que era una mica grassoneta i mandrosa. Filla, el que més li agradava era el contacte amb l'aigua, el fet de sentir que formava part d'aquell mar serè. El vestit de bany nou li va provocar justament aquesta sensació. Més ben dit, la primera cosa que va pensar mentre nedava va ser precisament... És com si anés nua. L'únic problema era la idea d'aquella platja plena. No per res, sinó perquè les seves futures coneixences balneàries, per culpa d'aquell vestit de bany, potser s'haurien fet una idea d'ella que després, d'alguna manera, haurien de canviar. No perquè es tractés d'un judici sobre la seva seriositat, ja que ara a la platja totes s'anaven així. Però sí perquè la trobessin, per exemple, esportista, massa a la moda, mentre que ella en realitat era una senyora realment tranquil·la i casolana. Potser va ser perquè tenia aquesta sensació d'ella mateixa tan diversa de l'habitual que no es va donar de res quan es va produir el fet. La incomoditat que havia sentit a la platja. I la novetat de l'aigua damunt la pell nua. I la vaga preocupació d'haver de tornar entre els banyistes. Ara estava amplificada i engolida pel nou i molt més greu torbament. No hauria volgut mirar la platja. I la va mirar. Tocaven les 12 i damunt la sorra els parasols de cercles concèntrics negres i grocs feien una ombra fosca sota la qual es refugiaven els cossos. I el formigueig dels banyistes es desbordava fins al mar i ja no quedava cap patí a la sorra. I quan n'arribava un, el tornaven a ocupar abans que toqués terra. I la vora fosca de l'extensió d'aigua blava estava remoguda per una contínua esquitxada d'escuma blanca, sobretot darrere de les cordes on es bellugava la patoleia de criatures i on cada onada suau provocava una cridòria amb notes que de seguida eren engolides pel terrabastall. Mar endins d'aquella platja, ella estava despullada. Ningú no ho hauria sospitat en veure només el seu cap sorgint de l'aigua, I una mica als braços i al pit. mentre nedava amb circunspecció. Sense alçar mai el cos de la superfície. Per tant, podia cercar ajuda sense haver-se d'exposar gaire. I per verificar quina part d'ella podia ser entrevista per els estranys, la senyora Isotta de tant en tant s'aturava i intentava mirar-se surant gairebé en vertical. I amb angoixa veia en l'aigua els ratxos de sol que relluïen en límpides reverberacions submarines i il·luminaven algues flotants i rampidíssims eixams de peixets ratllats i al fons la sorra ondulada. I damunt, el seu cos, En va, cargolant-lo amb les cames tancades. mirava d'amagar-lo de la seva mateixa mirada. La pell del ventre nítid blanquejava reveladora. Entre el bronzejat del pit i de les cuixes. I ni el moviment d'una onada, ni la circulació a mitja aigua d'algues semisubmergides amagaven la claror I la foscor. del seu ventre. La senyora va tornar a nedar d'aquella híbrida manera seva. Mantenint el cos tan avall com podia. I sense aturar-se, es tombava a mirar d'ara ull per darrere les espatlles. I en cada abraçada, la blanca amplada de la seva persona apareixia a la llum del dia en els seus contorns més recognoscibles i secrets. I s'afanyava. A canviar la direcció i la manera de nedar i es girava dins l'aigua, s'observava en cada inclinació i en cada llum. Es caragolava sobre ella mateixa. I sempre aquest ofensiu cos nu que la perseguia. Era una fugida del seu cos el que intentava, com si fos el d'una altra persona, qui ella, la senyora Isotta, no aconseguia salvar d'una difícil conjuntura i no tenia més remei que abandonar la seva sort. I malgrat tot, aquell cos magnífic i difícil d'amagar havia estat una glòria, un motiu de complaença. Només una contradictòria cadena de circumstàncies aparentment sensates podia convertir-lo ara en motiu de vergonya. O potser no. Potser la seva vida només consistia en la de la senyora vestida que havia estat en cadascun dels seus dies. I la seva nuesa, que li pertanyia tan poc, era un temerari estat de la naturalesa que es revelava de tant en tant, desvetllant meravelles en els éssers humans i en ella mateixa en primer lloc.
Ara, la senyora Isota recordava que fins i tot sola o en la intimitat amb el marit sempre havia acompanyat el fet d'anar nua amb un aire de complicitat. D'ironia entre cohibida i felina. Com si temporalment es posés uns camuflatges alegres però desproporcionats. Per una mena de secret carnavalesc entre esposos. A tenir un cos, la senyora s'hi havia acostumat amb una certa resistència. Després dels primers desil·lusionats anys romàntics. I l'havia assumit com qui aprèn a poder disposar d'una propietat desitjada per molts. Ara, la consciència d'aquest dret seu renaixia d'entre els antics temors en l'amenaça d'aquella platja cridanera. Stellina di mare, piccina, piccina. Tocades les 12, entre els banyistes dispersos per l'aigua, començava un reflux en direcció a la sorra. Era l'hora de dinar a les fondes. Dels pícnics davant de les casetes de bany. I també el moment en què es gaudeix de la sorra més roent sota el sol vertical. I quilles de barques i pneumàtics de patins de platja passaven prop de la senyora. I ella estudiava els rostres dels homes a bord. I en algun moment estava a punt de decidir-se a anar-los a trobar, Però cada vegada la lluentor d'una mirada entre pestanyes O el moviment angulós sobtat d'unes espatlles o d'uns colzes. l'obligaven a fugir. Empressades falsament desinvoltes. la calma de les quals s'amagava un cansament que començava a pesar-hi. Els que anaven en barca, sols o en grup, Nois completament enfervorits per l'exercici físic. Uns senyors de pretesa sagacitat i mirada insistent. en trobar-la perduda enmig del mar, amb una cara compunxida que no podia amagar una inquieta ansietat suplicant. Amb el casquet de bany que li donava una expressió de nina lleument susceptible. I amb les espatlles arrodonides, movent-se incertes. Sortien ràpidament del seu nirvana absort o turbulent, i els que anaven acompanyats l'assenyalaven alçant el mentó o picant l'ullet, i els que anaven sols frenaven amb un rem virant amb intenció a la proa per tallar-li el camí. A la seva necessitat de confiar-se responia aquest aixecament de barreres, de malícia i sobreentesos, un bardissar de pupilles punyents, d'incisives descobertes amb riallades ambigües, de sobtades aturades, interrogants de rems a flor d'aigua. I ella no tenia més remei que fugir. Passava algun nedador clavant cops de cap secs i camusos contra l'aigua i llançant esquitxos d'aigua sense alçar la mirada. Però la senyora no se'n refiava i fugia. De fet, potser tot i passar-li de llarg, els nedadors, presos d'un sobtat cansament, es posaven a fer el mort i es desentomien les cames amb un clapoteig insensat i giravoltaven al seu voltant. Fins que ella se n'anava mostrant-nos el seu menyspreu. Vet aquí que aquesta xarxa d'al·lusions obligades s'havia estès al seu voltant. Com si tots estiguessin a la guait. Com si cadascun d'aquests homes fantasiegés amb una dona a qui li havia de passar el que li havia passat a ella i es passessin l'estiu al mar esperant no perdre's el moment adequat. No hi havia sortida. Al front de les predisposades insinuacions masculines s'estenia a tots els homes. Sense cap escletxa possible. I aquell Salvador en qui ella s'havia entossudit a somiar com un ésser el més anònim possible, Gairebé un angèlic. socorrista. Ara estava segura que no existia. El socorrista que va veure passar, sens dubte que amb un mar tan en calma circulava amb la barca per prevenir possibles desgràcies. Tenia uns llavis tan carnosos. I una musculatura tan dibuixada pels nervis. Que ella no hauria tingut mai prou coratge per posar-se a les seves mans. Potser només Va pensar fins i tot en l'excitació del moment. per demanar-li que li obrís una caseta de bany o li plantés un parasol. En les seves frustrades fantasies, les persones a qui havia esperat poder-se dirigir eren sempre homes, No havia pensat en les dones. malgrat que tot hauria estat més simple. S'hauria activat una mena de solidaritat femenina en aquella conjuntura tan greu, en aquella angoixa de la qual només una d'elles podria fer-se càrrec del tot. Però la comunicació amb les persones del seu mateix sexe es produïa en ocasions poc freqüents i incertes, al contrari de la facilitat perillosa de les trobades amb els homes, i una malfiança, en aquest cas recíproca, les obstaculitzava. La majoria de les dones passaven amb els patins de parella amb un home Geloses i inaccessibles. i buscaven el mar obert, On aquell cos, que per ella només era el sofriment d'una vergonya passiva. per a les altres, significava l'arma d'una lluita agressiva o calculada. Alguna barca avançava plena vessada de jovenetes cridaneres i acalorades, i la senyora pensava,
en la distància entre la ínfima vulgaritat de la seva pena i la volàtil despreocupació de les altres. Pensava quantes vegades hauria hagut de repetir-los el crit de socors. Perquè el primer segur que no l'haurien sentit. Pensava en les mutacions dels seus rostres davant la notícia. I no es veien cor d'avisar-les. També va passar una rossa bronzejada, sola en una piragua, plena de suficiència i egoisme. Que sense dubte anava mar endins a prendre un bany de sol tota nua. I ni tan sols li passava pel cap que la nuesa pogués ser una desgràcia o una condemna. La senyora Isolta va ser conscient de com n'està de sola la dona, de com n'és d'estranya entre les seves iguals. Potser pel pacte contret amb l'home. La bondat solidària i espontània, que anticipa els crits d'ajuda i que dona suport a un senyal d'entesa en el moment de la desgràcia secreta, que l'home no entén. Les dones mai no l'haurien salvada i li faltava l'home. Se sentia al final de les seves forces. Una petita boia de color rovellat, ocupada fins llavors per un grup de joves des d'on saltaven de cap, de sobte, després d'una submergida general, va quedar lliure. S'hi va posar una gavina, va agitar les ales i va alçar el vol. Quan la senyora Isolta s'hi van agafar. S'ofegaria si no aconseguia aferrar-se a temps. Però ni la mort era possible, ni tan sols aquest injustificable, desproporcionat remei li era permès. Perquè quan ja estava a punt de deixar-se vèncer i no aconseguia mantenir la barbeta fora de l'aigua, va veure un ràpid alçament d'homes en les embarcacions del voltant, disposats a tirar-se a l'aigua per socórrer-la. Eren allà només per salvar-la, per dur-la nua i desmaiada enmig de les preguntes i les mirades d'un públic xafarder. I haver estat en perill de mort només hauria obtingut el ridícul i indigne resultat que ella procurava de fugir. Des de la boia, mirant els nedadors i els remers, que semblava que la platja reabsorbís a poc, recordava els meravellosos cansaments d'aquells retorns i els crits que sentia d'una embarcació a l'altra. Vinga, anem! Trobem a la sorra! Adéu, arriba abans! Ara! L'omplien d'una enveja sense límits, però en va tenir prou en fixar-se en un home prim Amb pantalons llargs, l'únic que havia quedat enmig del mar, dempeus, damunt d'una llanxa motor aturada, que es mirava, vés a saber què, dins l'aigua. i de seguida les ganes de tornar es van esvenir davant la por de ser vista, davant del neguit d'haver-se d'amagar rere la boia. Stellina di mare, piccina, piccina. Ja no recordava quan feia que era allà. La platja s'anava buidant. I la filera de patins tornava a ser a la sorra. I dels parasols que s'havien plegat un rere l'altre, només en quedava un cementiri de bastons desmuntats. I les gavines volaven arran d'aigua. I de la llança motor aturada havia desaparegut l'home prim i al seu lloc treia el nas per la borda el cap estupefacte d'un noiet de cabell arrissat. I va travessar el sol un núvol empès pel vent, que s'acabava d'aixecar contra un cúmul enganxat a les muntanyes. Ai, la senyora pensava en aquella hora vista des de la terra, en les tardes cerimonioses, en el destí de modesta dignitat i d'alegries respectuoses que pensava que tenia reservades i en la incongruència menyspreable que s'havia presentat sobtadament a contradir-la, com el càstig d'una culpa no comesa. No comesa? Potser aquell abandonament balneari seu, aquelles ganes de nedar sola, aquella alegria del propi cos dins del vestit de bany de dues peces triat amb massa temeritat, no eren senyals d'una fugida iniciada feia temps? El desafiament a una inclinació al pecat, les etapes d'una folla cursa cap a aquell estat de nuesa que ara se li presentava amb tota la seva miserable palidesa? I de la camaraderia dels homes, enmig dels quals s'havia pensat que circulava intacta com una papallona, fingint una còmplice desinvoltura de nina. I vet aquí que ara en descobria les crueltats fonamentals, la seva doble essència diabòlica, com la presència davant d'un mal del qual ella no s'havia protegit prou, i a la vegada com un instrument d'execució de la pena. Aferrada a les nanses de la boia, amb les puntes del dit s'exangües pel perllongat remull dins l'aigua, que els produïa relleus ondulats. La senyora se sentia exclosa del món sencer i no entenia per què aquesta nuesa que tothom porta al damunt des de sempre ara l'excloïa només a ella, com si fos l'única que anés nua, criatura que quedés nua sota el cel. I en alçar els ulls va veure dalt de la llança motora l'home i el noi, tots dos drets, que li feien gestos com dient-li que s'havia de quedar allà, que era inútil amoïnar-s'hi. Estaven seriosos i concentrats, tots dos,
Al contrari que tots els d'abans, com si li estiguessin anunciant un veredicte. Havia de resignar-se. Havia estat triada per pagar per tots. I si gesticulant provaven de fer una mena de somriure, era però sense cap ombra de malícia. Potser una invitació a acceptar la seva pena de bon grat. Tot seguit, la llanxa se'n va anar, molt més de pressa del que es podia esperar. Tots dos estaven pendents del motor i de la ruta i no es van tornar a tombar cap a la senyora. Que per la seva banda intentava dedicar-los un somriure, com per demostrar que si no se l'acusava de res més que de ser feta d'aquesta manera tan preuada i envejada per tots, si només li tocava expiar aquesta nostra maldestra tendresa de formes, ella acceptaria de tornar el pes, contenta. La llança, amb els seus misteriosos moviments i aquell confús munt de raonaments, l'havien mantinguda en un tant temorós estupor que va trigar a donar-se del fred. Una dolça adipositat permetia a la senyora Isotta uns balls llargs i gèlids que complien d'admiració marit i familiars. Gent prima. Però havia estat immersa massa estona i el sol s'havia apagat i la seva pell llisa s'havia omplert de granets puntiformes i una lenta gelor s'apoderava de la seva sang. Doncs vet aquí, que enmig dels calç freds que la sacsejaven, la Isotta es va sentir viva i en perill de mort. Innocent. Perquè aquella nuesa, que era com si sobtadament li hagués crescut al damunt, sempre l'havia acceptada no com una culpa personal, sinó com la seva innocència ansiosa, com la fraternitat secreta envers els altres, com carn i arrel del seu estat al món. I ells, en canvi, els espavilats de les piragües, les impàvides del parasols, que no l'acceptaven, que l'acusaven com si hagués comès un delicte, una infracció, eren els autèntics culpables. No volia pagar per ells, i es va retorçar, i es va estrènyer amb força la boia fent petar les dents amb les galtes xopes de llàgrimes. I des del port, la llança motora tornava. Encara més veloç que no pas abans. I a la proa, el noi arborava una peça de roba verda, una faldilla! Quan la llanxa es va aturar al seu costat i l'home prim li va oferir una mà perquè pugés a bord. I amb l'altra es tapava els ulls somrient. La senyora havia perdut tant l'esperança que algú la salvés I els seus pensaments havien arribat tan lluny que per un moment no va aconseguir connectar els sentits a l'aró i als gestos. i va estendre la mà envers la que l'home li oferia tensada, abans fins i tot de fer-se càrrec que no era la seva imaginació, sinó que aquella llanxa era real i havia vingut justament a socórrer-la. Se'n va fer càrrec i de sobte tot va esdevenir perfecte i inevitable i els pensaments, el fred, la por havien desaparegut. Va passar de pàl·lida a vermella com el foc. I ara, dreta damunt la llanxa, es posava aquella roba mentre l'home i el noi, tombats cap a l'horitzó, es miraven les gavines. Van engegar el motor i, asseguda a proa amb una faldilla verda amb flors de color taronja, va veure al fons de la barca les ulleres de pesca submarina. I va entendre com aquell parell havien sabut el seu secret. El noi, nedant sota l'aigua amb les ulleres i la fitora, l'havia vista i havia avisat l'home que també va baixar a mirar, Després li havien fet senyals que els esperés sense ser entesos. i havien corregut al port a buscar un vestit a casa de la dona d'un pescador. Tots dos seien a pop amb les mans al genoll i somrients. El noi, de cabells arrissats i d'uns 8 anys, era tot ulls. Amb un somriure meravellat de poltre. L'home, amb una cabellera hirsuta i grisa, Un cos d'un vermell maó de músculs allargats. i un somriure una mica trist, amb el cigarret apagat enganxat als llavis. A la senyora Isotta li va passar pel cap que potser tots dos, en veure-la vestida, miraven de recordar-la tal com l'havien vista sota l'aigua. Però això no la va incomodar. En el fons, com que algú l'havia de veure, estava contenta que haguessin estat els dos. I fins i tot que haguessin sentit curiositat i plaer. Per arribar a la platja, l'home conduïa la llanxa costejant el moll i els barns del port i els horts que donaven al mar. I els que miraven des de terra segur que es pensaven que aquells tres eren una família que tornava de pescar en barca, com cada vespre. A la senyora Isotta, asseguda a la llanxa motor amb aquell parell, amb l'estrident faldilla verda i taronja, li hauria agradat que el viatge seguís. Però la llanxa encarava la proa a la platja i els socorristes s'enduien les cadires a cobert. I l'home s'havia ajupit al costat del motor
I li donava l'esquena. L'esquena vermell mau. travessada per rosari de la columna vertebral, damunt de la qual la pell dura i salada s'estremia, com empesa per un sospir. Quiets i fixos, les negres manetes dels rellotges elèctrics de la ciutat, amb un salt d'insecte tots alhora, es llancen sobre el minut següent. Hop! Els ulls quadrats dels rellotges digitals abaixen sobtadament les parpelles amb un altre número gravat. Hop! Puntual i precís com un cinglot, s'encén el verd del semàfor i dotzenes de peus premen l'accelerador. Hop! Els salvavides s'acosten a la vorera. Les frenades dels tramvies. L'escaleta de la porta rep tants cops metàl·lics com peus de passatgers li cauen a sobre. Hop! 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 Roden les portes giratòries dels bancs. I a l'aquari dels vidres navega una infinita corrua de peixos amb abric i capell. Passa un exèrcit de tassetes sota els becs fumejant de les màquines de cafè. Desfila sobre les llustroses grades del banc. S'ofega encara enganxós de fosques restes de sucre en l'aquari. I els cotxes ara enfilen els musells cap al proper semàfor, i el següent, i l'altre, canviant un darrere l'altre el vermell en verd fins al darrer, allà lluny, que ningú mai pot atènyer abans que el vermell, tornant-se a encendre, no hagi desencadenat una estela de frens al llarg de tota la cua. El sol talla ratlles al carrer, la pols i revolta en l'aire. Baixa del cotxe la senyora Paula Tim davant la... Farmacèutica Paula Tim, S.A. La gorra amb visera del xofer sobresurt del sostre del cotxe. M'espero, senyora Paula Tim? Sí, Atilio. Gràcies, Atilio. Sobre el vidres de la porta d'entrada, el reflex de la vorera d'enfront s'inclina, fins a deixar lloc al reflex del quiosc i del sortidor de benzina. Els peus del porter sota la taula baixen des de la quasi verticalitat fins a aplanar-se sobre el paviment. Bon dia, senyora Paula Tim. Bon dia, Costanzo. Un empleat es llença a obrir-li la porta de vidre de la gran escala. Bon dia, senyora Paula Tim. Però ella Bon dia. empenya la porteta de molles que dona al pati. La molla s'estira com un arc i projecta la senyora Paula Tim cap a la llum i el renou. Com és habitual, Esquivant les sales d'espera, els salons... als locals de la direcció, amb velluts i catifes i foscors de caobes i majòliques, ella vol travessar la fàbrica en plena activitat.
Cap a un camió avancen les caixes, A mig aire per sobre d'unes cames una mica guerxes. embutides en pantalons vells, que caminen a petits passos apressats, gairebé com de cursa. Del darrere del camió fosc i envoltat de veus sobresurten uns grans braços nus. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Les caixes s'inclinen quasi en una reverència que és també un recol·locar-se sobre les incertes cames que continuen la seva petita cursa. Dia, senyora Paulatín. Bon dia. Les finestres del magatzem trenquen el llum i vibren el so dels martells. Les cabotes del claus Les puntes dels dits. I els martells es percassen al vol sobre el fons del pam, pam, pam. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Els paquets arriben a les caixes d'embalatge volant amb una sèrie de petites paràboles, cadascuna de les quals acaba i recomença en dues mans que entomen i rellancen com catapultes. Hop! Bon dia, senyora Paulatín. Hop! Bon dia, senyora Paulatín. Hop! Bon dia. sobre les taules d'embalatge Al centre de cada full de paper creixen piles de mans de dona. i titubets dins dels estoig de cartró fins que les mans es retiren. I només queden les piles dels tubets perfectament cúbics Que de sobte desapareixen en un embolcall de mans de dona. i solapes de paper alçades i plegades i marques de fàbrica. Pastilles Paulatín. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Les gorres blanques s'inclinen sobre la cinta transportadora per on avancen els tubets empaquetats dins dels estoigs. Els tubets per empaquetar. Els tubets per tancar. Els tubets per precintar. Els tubets per reomplir de 12 pastilles. Els tubets per encolar-hi a sobre l'etiqueta Paulatín. Les operàries estan dretes i quietes a banda i banda, excepte una vigilanta per cada grup que es va movent al voltant i que diu per boca de totes: Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. els autoclaus immòbils com elefants sotmesos a un gran esforç interior. Només les manetes oscil·len com peixos vermells a l'ampolla de vidre dels manòmetres. La màquina d'estampar pica i rebota sobre la pasta que s'escola allà llisa i uniforme. I continua després, un cop estampada, en petits cercles, fins al final on cauen en cascada totes les pastilles. La pluja de pols és aspirada, però sempre en queda suspesa en l'aire i escampa un núvol irrespirable, però dotat de totes les propietats medicinals de les pastilles. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. L'ascensor del personal que puja troba com un aire de muntanya. Passi, senyora Paulatín. Gràcies. Els papers s'arrollen puntejats de números sota l'arpegi suaus de les calculadores. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. I en negrits de ratlles compactes sota la metralladora de les màquines d'escriure, Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. darrere de la porta Secretaria privada del comandador Paulatín. s'obre la màquina d'escriure. Abandonada oneja una carta inacabada com una bandera blanca. El Truquin abans d'entrar. gira 90 graus i la senyora Paulatín veu el marit abraçat a la secretària. Bandarra! No, Octavia, espera jo! La porta bat. El Truquin abans d'entrar. cau a terra. El tamborill de les màquines d'escriure i de les calculadores continua com una gran barrera que no pot ser travessada per cap altre soroll. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. L'ascensor es precipita pel forat de l'escala. Ja se'n torna, senyora Paulatín? Bon dia. La màquina estampadora martelleja incessant pastilles i estossegades. Bon dia, senyora Paulatín. Els tubets corren horitzontals, verticals, horitzontals, verticals. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. El paper d'embalar els paquets es retorça amb un crepitar sec. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Els paquets s'envolen fent paràbola en l'aire. Hop! Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Les martellades bombardegen els claus. Pam, pam, pam! Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Les caixes van trotant cap al camió. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Els peus del porter no troben l'horizontalitat sobre el terra i tenen un sobtat esllavissament. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Ja s'obre la porta del cotxe. A punt, senyora Paulatín. A casa, de pressa. Els semàfors, verds i vermells, i verds i vermells, i els fragments incomprensibles de les imatges quietes i en moviment, tot perd i reprèn la seva forma a mesura que creix i cau cada perla de llàgrima de ràbia. I així, el carrer corre entre les ratlles de llum i d'ombra, i finalment, la tanca de Vila Octàvia.
S'obre el tercer toc de claxon. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Sobre la gespa, la mànega de ruixar l'herba. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. El rastrell sobre la grava del camí obren pas a les rodes. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. A la terrassa, sobre les catifes, galopen els expulsadors. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. L'ombra de la porxada és ratllada, com la bata vermella i blanca del cambrer. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Dringuen els vasos sobre la taula que les cambreres estan parant. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Sobre el marbre de les escales, la velleta de la dona de la neteja va estenent i esborrant l'arc de Sant Martí. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. A l'habitació, el llit matrimonial ben polit, cobert amb una vànova intacta, és ja la pau. El calaix de la calaixera, una mica obert, descobreix el mànec d'ivori del petit revòlver. El revòlver entra dintre del bolso. El bolso no es tanca. El revòlver torna al calaix. Torna cap al bolso. Queda tancat el bolso. De l'altra habitació venen les notes del piano. És l'hora de la classe de música del petit Gianfranco. Les notes del piano s'interrompen de cop i volta. El jove i pàl·lid professor de piano s'alça d'un bot del tamboret. Bon dia, senyora Paulatín. Hola, mama! Ves al jardí a jugar, Gianfranco. Visca! A reveure, professor! Senyora Paulatín, estava repassant els exercicis, senyora Paulatín. Un rubor injustificat incendia les magres galtes del professor i una tecla picada amb nerviosa timidesa fa... Sí, no, progressa, com diu? Senyora Paulatín, Déu meu, senyora, per què mira, com pot... La tecla ja no sona. Senyora Paulatín, jo, senyora... Una forta pressió fa... sobre una octava sencera. Senyora Paulatín! Octàvia! Mentrestant, les calculadores continuen repicant 60 números per minut. Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. La màquina estampadora retalla 1.600 pastilles a l'hora. Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. 350 paquets de tubets cada hora continuen embalats. Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. Els paquets van volant fins a la fusteria. Hop! Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. Les tapes continuen sent tancades amartellades. Pam, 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 pam. Bon dia, comandador Paulatín. Les caixes omplen els camions. Bon dia, comandador El Paulatín. meu cotxe, vinga. On vostè comande, comandador Paulatín. A casa. Els semàfors estan tots en vermell, un vermell després de l'altre. La tanca de... Vila Octàvia. triga a obrir-se. Bon dia, senyor Paulatín. Bon dia. El raig de la mànega fa resplendir el verd de la gespa. Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. Els expulsadors aixequen núvols de les catifes. Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. La taula ja està parada. Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. A l'escala, les serradures eixuguen el marbre. Bon dia, comandador Bon Paulatín. dia. El calaix de la calaixera de la senyora encara és obert. No es veu el petit revòlver amb mànec d'ivori. Al calaix de l'altra calaixera hi ha el gros Mauser. El gros Mauser entra a la butxaca de la jaca. Surt de la butxaca de la jaca. Torna al calaix. Torna a la butxaca. A l'altra habitació no se sent el soroll del piano, malgrat que és l'hora de classe del Gianfranco. Se sent un murmuri confús. Un murmuri confús. Ah! Octàvia, com pots? Els braços del professor es desfan sobtadament de l'abraçada. Reboten els colzes sobre el teclat. El corrent d'aire de la porta acabat fa volar les partitures del faristol per tota l'habitació. A fora encara estan expulsant les catifes amb l'expulsador. Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. Els rastrells ja han aplanat el rastre dels pneumàtics. Bon dia, comandador Paulatín. Bon dia. La gespa està mig inundada, a còpia de regar-la. Bon dia, comandador Bon dia. Paulatín. Al racó més apartat del jardí hi ha una immensa gàbia d'ocells amb aire condicionat, plena d'ocells tropicals. Colibrís amb la cua canviant, virolada, Faisans blaus. perdius africanes clapades es desperten de la mandra amb un discret allargada al coll. I despleguen les ales. Ploma per ploma, i es posen a llançar refilets, trinats i piuladissa. La pols esventada pels expulsadors es torna a dipositar sobre les catifes. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Desen els rastrells a la caseta de les eines. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. La mànega s'enrotlla com una serp en letargia. Bon dia, senyora Paulatín. Bon dia. Al racó més amagat del jardí
hi ha la gàbia d'ocells amb la col·lecció d'aus tropicals. Els tucans amb el bec immens ataronjat i els ocells lira d'impalpables cues baten les ales i criden de sorpresa. Mai no reben visita a aquestes hores. Mentrestant, la màquina d'estampar continua retallant pastilles, els paquets amb la marca Paula Tim! van omplint caixes. Les caixes són col·locades als camions. El comandador Paulatim s'acosta a la boca del gros Mauser a les temples, travessades per les barnilles de plàstic de les ulleres. Ara, els ocells del paradís, les cacatues, els ocells mosca, tots estan en silenci. La senyora Paulatim treu del bolso el revòlver d'ivori. Corredor, si et mates, jo et mato! La mà del comandador Paulatim que aguanta el Mauser baixa lentament per la costura dels pantalons. Les busques del manòmetre continuen el seu parpelleig. Les màquines d'escriure piquen. Atenent la seva sol·licitud, les catifes són retirades de la terrassa. Els paquets volen. La jaca blanca és substituïda per la de ratlles blanques i vermelles. La senyora Paulatim es posa la boca del petit revòlver d'ivori sobre les temples guarnides amb una onda de color castany. callen els rossinyols i les put-puts. S'alça la boca del gros Mauser a la mà del comandador Paulatim. Octàvia, si em mates, jo et mato. El petit revòlver d'ivori torna a caure lentament pels faldons de la jaqueta de pell. El petit Gianfranco i la filla del jardiner juguen a pilota. La pilota rodola fins a sota de la gàbia. Ah, mira, el papa i la mama! Què fan? Fan un duel. Oi, ara dispararan. Vinga, digues, ara dispararan. No, estan massa a prop. Les dues pistoles cauen sobre la grava. Va, per què s'abracen? Per què se'n van? Agafem les pistoles! Sí, vinga. A què juguem? A què? A la criminalitat infantil. Vol! Els ocells baten les ales de color morat i maragda contra els vidres de la gàbia amb aire condicionat i criden els seus cants. Els dos nens estan apuntant contra ells les boques de les pistoles i les sacsegen en una dansa apatxa. Març, abril, la criminalitat infantil. Maig, juny amb la pistola al puny. Tira el vol! Fem el tira el vol! Vinga! Gianfranco obre els vitralls de la gàbia. Els ocells estan un moment quiets, sense entendre res. Apa! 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 Volen fora l'estol multicolor dels faisans argentats. Dels papagais blaus. Pugen al cel compactes. Els nens premen els disparadors. Disparen. Les tols s'escampen a l'aire, però no cau cap ocell. Només alguna ploma vermella, verda o clapejada cau planejant. Els nens disparen. Disparen tot el carregador. Però l'estol ja és molt lluny. Sonen les sirenes del migdia, de la sortida del personal de la Farmacèutica Paulatim S.A. Surt una corrua de bicicletes. De motocicletes. De mobilets. Ocupen el carrer. Comencen una cursa densa en un estol ample i compacte. L'estol dels ocells vol en ziga-zaga pel cel. Ara està exactament a sobre. Els radis de les rodes de les bicicletes i les plomes estridents de les ales es mouen acompassades i avancen juntes. Els obrers grisos i negres. I sobre els seus caps, aquest núvol d'ocells de 1000 colors. I és com el núvol d'un himne sense paraules i sense música que surti de la seva boca. Un himne que no saben cantar.
Stefania R tornava a casa a les 6 del matí. Era la primera vegada. El cotxe no es va aturar davant del portal, sinó una mica abans, a la cantonada. Havia estat ella que havia demanat a un fornero que la deixés allà. Perquè no volia que la portera veiés que mentre el marit era de viatge, ella tornava a l'alba acompanyada d'un jovenet. En Fornero, en aturar el motor, va mirar de passar-li el braç per darrere l'espatlla. Stefania R es va retirar. Com si la proximitat de la casa ho canviés tot. Va sortir del cotxe amb una pressa sobtada, es va ajupir per indicar a en Fornero que engegués, que se n'anés. I va posar a caminar de pressa, amb passes ràpides, la cara enfonsada en les solapes. Era una adúltera? Femmina, tu sei una mala femmina. Però la porteria estava encara tancada. I Stefania R no s'ho esperava, no tenia claus. Era perquè no tenia clau, que havia passat la nit fora de casa. Tot el problema era aquest. Hi hauria hagut 1000 maneres de fer-se obrir fins a una certa hora. O encara millor, hi hauria hagut de pensar abans que no duia clau. En canvi, res. Com si ho hagués fet expressament. Havia sortit sense clau a la tarda perquè pensava que tornaria a casa a sopar. Però s'havia deixat arrossegar a casa d'aquelles amigues que feia tant temps que no veia. Eren tota una colla, primer a sopar, després a prendre una copa i ballar a casa de l'un, de l'altre. Ja s'entén que a les 2 de la matinada era massa tard per recordar que no tenia clau. Tot perquè s'havia mig enamorat d'aquell noi, en Fornero. Se n'havia enamorat? Con la mia da fiore a fiore, con dolcezza e con amore, vai come me. Se n'havia mig enamorat. Calia veure les coses en la seva justa mesura, ni poc ni massa. Havia passat la nit amb ell. És veritat. Però aquell era un terme massa fort que no era el cas de fer servir. Havia esperat en companyia d'aquell noi que arribés l'hora que obrissin la porteria. Això era tot. Ell es pensava que obrien a les 6. A les 6 s'havia afanyat a tornar. També perquè la dona de fer feines que arribava a casa a les 7 no se n'adonés que havia passat la nit fora. Aquell dia, a més, tornava el seu marit. S'havia trobat amb la porteria tancada. S'estava tota sola, enmig del carrer desert. Amb aquella llum de primera hora del matí, més transparent que qualsevol altra hora del dia, a causa de la qual tot semblava vist a través d'una lent. Va sentir una fiblada de desolació i el desig d'estar dormint al seu llit des de feia hores en el son profund de cada matinada. El desig de la proximitat del marit. I fins i tot de la seva protecció. Però va ser qüestió de segons. Potser ni tan sols això. Potser només havia esperat sentir aquesta desolació i en realitat no l'havia sentida. Que la porteria encara no hagués obert, la fastiguejava, la fastiguejava molt. Però hi havia alguna cosa en aquell aire de primera hora del matí, en el fet de trobar-se sola allà en aquella hora, que li va produir una turbació no del tot desagradable. Ni tan sols es va penedir d'haver fet marxar en Fornero. Si s'hagués quedat allà, s'hauria posat una mica nerviosa. Sola, en canvi, sentia una altra mena de neguit. Una mica com quan era joveneta, però d'una manera completament diferent, ho havia de reconèixer. No tenia el més mínim remordiment d'haver passat la nit fora. Se sentia la consciència tranquil·la. Però estava tranquil·la justament perquè havia fet el pas, perquè finalment havia sabut deixar de banda els seus deures conjugals, o bé al contrari, perquè havia resistit, perquè s'havia mantingut malgrat tot fidel. Stefania s'ho preguntava. I era aquesta incertesa, aquesta inseguretat de quina era realment la situació, unides a la fresca del matí, el que li produïa aquell lleuger calfred. En definitiva, s'havia de considerar una adúltera o no? Femmina, si tu veig in a mi Va caminar un moment amunt i avall, amb les mans dins de les mànigues de l'emprebric. Stefania R. havia casat feia un parell d'anys i no havia pensat mai trair el marit. És cert que en la seva vida d'esposa hi havia una mena d'espera. La consciència que encara li faltava alguna cosa. Era gairebé una continuació de la seva espera de jove soltera. Com si en ella encara no s'hagués produït la sortida completa de la minoria d'edat. O més ben dit, que ara li toqués sortir d'una nova minoria. La minoria davant del marit. Aconseguir ser igual que ell davant del món. Era l'adulteri el que l'esperava? I l'adulteri era en Fornero? Femmina, si dolce come zucchero. Va veure que un parell d'illes de cases més avall, a l'altra vorera, el bar acabava de pujar la persiana. Ui, necessitava un cafè calent de seguida. Se n'hi va anar.
En Fornero era una criatura. Es podia pensar en ell en majúscules. L'havia passejada tota la nit amb el seu cotxe. Havien fet toms pel turó amunt i avall, pel marge del riu, fins a veure despuntar el dia. En un moment donat s'havien quedat sense gasolina. Havien hagut d'empènyer el cotxe a despertar un gasoliner endormiscat. Havia estat una nit de criatures. En alguns moments, els intents d'en Fornero havien resultat més perillosos i l'havia tornat a dur davant del portal de la pensió on vivia i s'havia aturat, obstinat. Ara deixa't d'històries i puja amb mi. Estefania no hi havia pujat. Era correcte actuar així? I després? Ara no volia pensar-hi. S'havia passat la nit en blanc, tenia son. O encara millor, no era conscient que tenia son, perquè estava en un estat fora del comú. Però quan es posés al llit s'adormiria de cop. Deixaria una nota al suro de la cuina per la dona de fer feines que no la despertés. Potser la despertaria el seu marit més tard, quan arribés. Encara s'estimava el seu marit? I tant que se l'estimava. I després No es preguntava res més. estava una mica enamorada d'aquell Fornero. Una mica. Con le mie da fiore a fior, con dolcezza e con amore, vai tu per me. Però quan obriran aquesta maleïda porteria... Les cadires del bar estaven apilades, el terra cobert de serradures. Només hi havia un cambrer rere la barra. Estefania hi va entrar. No se sentia gens malament pel fet de ser allà en aquella hora insòlita. Què havien de saber? Es podia haver acabat de llevar, podia haver d'anar a l'estació o que n'acabés d'arribar. A més, allà no havia de passar comptes amb ningú. Va notar que li agradava sentir-se d'aquella manera. Un express doble, molt calent, calentíssim. Va dir el cambrer. Li havia sortit un to de confiança, de seguretat en ella mateixa, com si hi hagués una familiaritat entre ella i l'home del bar. O no havia entrat mai. Sí, senyora, un moment que s'escalfi la màquina i li faig. Va dir el cambrer i va afegir. Trigo més a escalfar-me jo que a escalfar la màquina al matí. Estefania va somriure i va alçar una mica les solapes i va fer... Buf! Al bar hi havia un altre home, un client, al cantó oposat, dret, mirat per la finestra. En sentir el calfred d'Estefania, es va tombar i va ser llavors que ella es va donar que era allà. I com si la presència de dos homes li retornés sobtadament la consciència d'ella mateixa, es va mirar atentament en el vidre de darrere la barra. No es notava que hagués passat la nit voltant. Estava només una mica pàl·lida. Va agafar l'estoig de maquillatge a la bossa i se va empolvorar. L'home s'havia acostat a la barra. Duia un abric fosc, amb un folar blanc de seda i sota un vestit blau. A aquesta hora, Va dir sense dirigir-se a ningú en concret. els que estan desperts es divideixen en dues categories. Els encara i els ja. Stefania va somriure lleument, sense mirar-se'l. De fet, ja l'havia vist prou bé. Amb una cara en part patètica i en part banal. Era un d'aquells homes que a base d'indulgència envers ells mateixos i envers el món han arribat, sense saber-ho, a un estat entre la saviesa i la imbecilitat. I quan veus una dona bonica, després d'haver-li desitjat el bon dia... I es va inclinar cap a Estefania traient-se el cigarret de la boca. Bon dia. Va fer Estefania una mica irònica, però gens agra. Et preguntes encara? Ja, encara... Vet aquí el misteri. Com? Va preguntar Estefania. Han posat aquí a entès, però no vol entrar en el joc. L'home l'escrutava indiscret, Però a Estefania li era ben igual. encara que quedava clar que ella era una encara desperta. I vostè? Va fer múrria. Havia entès que aquell senyor tenia la retòrica del noctàmbul. I si no el reconeixies com a tal a primer cop d'ull, el feies sentir malament. Jo encara, sempre encara... Després s'hi va pensar. Per què? No se n'havia adonat? Però ara ja només volia riure's d'ell mateix. I es va estar estona quiet empassant-se saliva com si tingués la boca seca. La llum del dia em foragita. Em fa tornar a casa com un ratpenat. Va dir distret. Com si recités un paper après. Aquí tenim la llet per a vostè i l'express per al senyor. Va fer el cambrer. L'home va començar a bufar el got i a fer glopets a poc. Bona. Va fer la senyora. Un fàstic. Va fer ell. I va afegir... Desintoxica, diuen. Però de què volen que em desintoxiqui? Si em mossegués una serp verinosa, la que quedaria seca fora ella. Ah, mentre hi hagi salut. Va dir Estefania. Potser bromejava un pèl massa. I en efecte, ell... L'únic antídot, ho sé prou bé, si vol que li digui... Vés a saber on volia anar a parar. Quan és? Va preguntar Estefania al cambrer. La dona que sempre he buscat... Seguia el noctàmbul. Estefania va sortir per veure si ja havia obert la porteria. Va fer uns quants passos cap amunt per la vorera. No, continuava tancada. Mentrestant, l'home també havia sortit del bar amb actitud de voler-la seguir.
Stefania va desfer els seus passos. Va tornar a entrar al bar. L'home Que no se l'esperava. va dubtar una mica i també va girar cua. Després va ser presa d'una ventada de resignació. Va continuar el seu camí, tossint. Va desaparèixer. Té tabac. Va preguntar a Stefania al cambrer. S'havia quedat sense i volia fumar just quan arribés a casa. Els estancs encara estaven tancats. El cambrer va treure un paquet. Stefania el va agafar i va pagar. Va tornar a sortir del bar. Un gos se li va tirar pràcticament al damunt, amb ímpetu, lligat amb una corretja que subjectava amb força un caçador, amb fusell, cartutxera, sarró. Prou, Friset! Au, geu! Va exclamar el caçador i a la barra. Un cafè. Que bonic! Va fer Stefania acariciant el gos. És un setter? Espanyol, breton. Va dir el caçador. Femella. Era un jove una mica brusc, però més per timidesa que no per altra cosa. Quina edat té? Uns 10 mesos. Geu, Friset. Molt bé. Va dir. I aquestes perdius? Va dir el cambrer. Va, sobretot per fer córrer una mica el gos. Va dir el caçador. Va lluny. Va fer Stefania. El caçador va donar el nom d'un lloc bastant proper. Va, amb el cotxe és un moment. A les 10 ja tornaré a ser aquí. La feina. És bonic allò d'allà Va dir dalt. Stefania. Tenia ganes que la conversa no decaigués, encara que no parlaven de res. La vall és deserta, neta, coberta de matolls baixos, de burgaràs. I de bon matí no hi ha gens de boira, té una bona visibilitat. Si algú s'agafa una presa al vol... Va dir el caçador. Si pogués anar a treballar a les 10, dormiria fins a 3:15. Va dir el cambrer. Bé, a mi també m'agradaria Va dormir. fer el caçador. Però ser allà dalt mentre tothom dorm, no sé, m'atrau. És la passió. Stefania notava que darrere aquella necessitat de justificar-se, el jove amagava un orgull mordaç, més preu contra la ciutat que dormia al seu voltant, l'obstinació de sentir-se diferent. No s'ofengui, però trobo que vostès, els caçadors, són bojos. Va dir el cambrer. No per res, saps? Sinó per la història d'haver-se de llevar a aquestes hores. En canvi, jo els entenc. Va fer Stefania. Què vol que li digui? Va dir el caçador. Una passió com una altra. Es mirava Stefania i aquella mica de convicció que havia posat abans en parlar de la cacera semblava que hagués desaparegut i que la presència d'Stefania el fes dubtar que tot el que pensava fos un error, que potser la felicitat era completament diferent del que estava buscant. De veritat, l'entenc. Un matí com aquest. Va dir Stefania. El caçador es va quedar com si tingués ganes de parlar i no saber què dir. Quan el dia és com avui, sec i fresc, el gos pot treballar bé. Va dir, s'havia pres el cafè, havia pagat, el gos l'estirava per anar-se'n i ell s'estava allà dubtós. Va dir maldestre. Per què no ve també vostè, senyora? Stefania va somriure. Aleshores, la propera vegada que ens trobem ja quedarem, oi? El caçador va fer... Doncs... Va tornar a mirar al seu voltant per veure si trobava un altre pretext per seguir xerrant i després va dir... Bé, me'n vaig. Bon dia. Es van acomiadar i ell va deixar que el gos l'arrossegués cap enfora. Havia entrat l'obrer. Va demanar una copeta. A la salut de tots els que s'aixequen d'ara! Va dir, alçant la copa. Sobretot de les velles senyores. Era un home madur. De posat alegre. A la seva salut. Va dir Stefania amable. A primera hora del matí et sents l'amo del món. I al vespre no. Va preguntar Stefania. Als vespres tens massa son. Va dir ell. I no penses en res, sinó en problemes. Va dir l'obrer. A mi al matí només em venen renecs al cap, un rere l'altre. Va dir el cambrer. Perquè abans de començar a treballar cal una bona cursa. Si fes com jo, que vaig a la fàbrica amb bicicleta de motor, amb l'aire fresc a la cara... Va dir l'obrer. El vent allunya les preocupacions. Mira com m'entén la senyora. Va fer l'obrer. I si m'entens, hauria de prendre una grapeta amb mi. No, gràcies, no bec, de veritat. Al matí és el que es necessita. 2 grapes, mestre. No, bec, de veritat. Begui vostè a la meva salut, sisplau. No veu mai? Va, a vegades, al vespre. Veu? Aquí està l'error. Se'n cometen tants d'errors. A la seva salut. I l'obrer es va beure una copa d'un sol glob. I després l'altre. Un i un fan 2. Miri, li explico. Stefania estava sola, enmig allà d'aquells homes tan diferents, i xerrava amb ells. Se sentia tranquil·la, segura d'ella mateixa, res no l'amoïnava. Era la novetat d'aquell matí. Va sortir del bar per veure si havien obert la porteria. L'obrer també va sortir. Va muntar la bicicleta de motor i es va posar els guants. Ai, no té fred? Va preguntar Stefania. L'obrer es va donar uns quants cops al pit i es va sentir un soroll de paper de diari. Doc collirassa. I després, en dialecte. Addio, senyora. Stefania també el va acomiadar en dialecte i ell va marxar. Stefania,
es va adonar que havia passat alguna cosa de la qual ja no es podia fer enrere. Aquesta manera nova d'estar enmig dels homes, el noctàmbul, el caçador, l'obrer, la feien sentir diferent. Havia estat aquest el seu adulteri, estar-se sola enmig d'ells, així, de tu a tu. I Fornero? Ni se'n recordava. Ui, la porteria ja estava oberta. Stefania R. va pujar a casa amb pressa. La portera no la va veure. Quan acabo de sortir de la ciutat, m'adono que és fosc. Encenc els fars. Estic anant en cotxe de A a B per una carretera de 3 carrils, d'aquelles que el carril del mig serveix per avançar en les dues direccions. Per conduir de nit, fins i tot els ulls han de desconnectar un dispositiu que tenen dins i engegar-ne un altre, perquè ja no s'han d'esforçar a distingir entre les ombres i els colors atenuats del paisatge nocturn la taqueta dels cotxes llunyans que venen en direcció contrària o que et precedeixen, sinó que han de controlar una mena de pissarra negra que requereix una lectura diferent, més precisa però simplificada, atès que la foscor esborra tots els detalls del quadre que podrien distreure i posa en evidència només els elements indispensables, ratlles blanques a l'asfalt, llums grocs dels fars i pilots vermells. És un mecanisme que es produeix automàticament, i si jo aquesta nit hi he acabat reflexionant, és perquè ara que les possibilitats externes de distracció disminueixen, prenen volada les internes. Els meus pensaments corren pel seu compte en un circuit d'alternatives i dubtes que no sóc capaç de desactivar. En resum, he de fer un esforç específic per concentrar-me en la conducció. He agafat el cotxe inesperadament després d'una discussió per telèfon amb Y. Jo visc a A, Y viu a B. No tenia previst anar-la a veure aquesta nit, però la nostra telefonada diària ens han dit coses molt greus. Finalment, dut pel ressentiment, he dit a Y que volia deixar estar la nostra relació. Y ha contestat que tant li era i que trucaria immediatament a Z, el meu rival. Arribats aquí, un dels dos, no recordo si ella o jo mateix, ha penjat el telèfon. No havia passat ni un minut i ja començava a tenir clar que el motiu de la nostra baralla era ben poca cosa en relació amb les conseqüències que estava provocant. Tornar a trucar a Y hauria estat un error. L'única manera de resoldre la qüestió era anar a B amb una correguda i mirar d'aclarir la situació amb Y cara a cara. I aquí em teniu, doncs, en aquesta carretera que he fet centenars de vegades, a totes hores i a totes les estacions de l'any, però que mai m'havia semblat tan llarga. Per ser més precís, et sembla que has perdut el sentit de l'espai i del temps. Els cons de llum projectats pels fars fan sumir en la confusió el perfil dels llocs, les xifres dels quilòmetres als rètols i les que van apareixent als comptaquilòmetres són dades que no et diuen res, que no responen a l'ausència de les teves preguntes sobre què està fent en aquests moments Y, sobre què està pensant. Realment pensava trucar a Z o només era una amenaça deixada de caure a cop per despit? I si ho deia seriosament?
Ho deu haver fet just després de la vostra trucada? O potser hi ha volgut pensar un moment? Deixar refredar l'enrabiada abans de prendre una decisió? Zeta viu a A, com jo. Estima Y de fa anys, sense èxit. Si ella li ha telefonat convidant-lo, segur que s'ha precipitat amb el cotxe cap a B. Així que també està corrent per aquesta carretera. Cada cotxe que m'avança podria ser el seu. I també cada cotxe que jo avanço. Assegurar-se'n és difícil. Els cotxes que van en la teva mateixa direcció són 2 llums vermells que et precedeixen i 2 llums grocs quan veus pel retrovisor que et segueixen. En el moment de l'avançament pots distingir com a màxim quin tipus de cotxe és i quanta gent hi ha dins. Però els cotxes amb un sol conductor són la gran majoria. I pel que fa al model, no et consta que el cotxe de Zeta sigui especialment identificable. Si no n'hi hagués prou, comença a ploure. El camp visual es redueix al semicercle del vidre escombrat per l'aixugaparabrisas. La resta és foscor estriada o opaca. Les notícies que t'arriben de fora només són reflexos grocs i vermells deformats per un remolí de gotes. Tot el que puc fer amb Zeta és mirar d'avançar-lo i no deixar que m'avanci, vagi en el cotxe que vagi. Però no podré saber si hi és ni quin és. També consideres enemics els cotxes que van en direcció a B. Cada cotxe més ràpid que el teu, que et demana pas insistentment pel retrovisor amb l'intermitent, et provoca una fiblada de gelosia. I cada vegada que al teu davant veus disminuir la distància que et separa dels llums posteriors d'un rival, és amb un bot de satisfacció que et situes al carril central per arribar a casa d'Y abans que no pas ell. Només em caldrien uns minuts d'avantatge. En comprovar la rapidesa amb què he arribat fins a casa seva, Y s'oblidarà de seguida dels motius de la baralla. Entre nosaltres tot tornarà a ser com abans. Quan arribi Zeta, entendrà que només està convocat per una mena de joc entre nosaltres dos. Se sentirà un intrus! Encara més! Potser en aquest mateix moment, Y ja s'ha penedit de tot el que m'ha dit. Ha mirat de tornar-me a trucar, o bé també ha pensat que el millor que podia fer era venir personalment. S'ha posat al volant. I vet aquí, que ara està conduint en direcció contrària per aquesta carretera. Ara t'has deixat de preocupar pels cotxes que van en la teva mateixa direcció i mires els que venen en contra teu i que només representen per tu la doble estrella dels fars que es dilata fins a engolir la foscor del teu camp visual, per després desaparèixer de cop a les teves espatlles, arrossegant al seu darrere una mena de luminescència submarina. I té un cotxe d'un model molt comú, com el meu, a més. Cadascuna d'aquestes aparicions lluminoses podria ser ella que corre cap a tu. En cadascuna d'elles sents alguna cosa que et remou la sang impulsada per una intimitat destinada a mantenir-se en secret. El missatge amorós dirigit exclusivament a tu es confon amb la resta de missatges que corren per la vora de la carretera. Malgrat tot, no sabries desitjar cap altre missatge que no fos aquest. M'adono que mentre corro cap a Y, el que més desitjo és no trobar Y al final del meu camí. Vull que sigui Y qui corri, cap a mi. Aquesta és la resposta que necessito. És a dir, necessito que ella sàpiga que jo estic corrent cap a ella, però al mateix temps tinc necessitat de saber que ella corre cap a mi. L'única idea que em conforta, doncs, és el que més em tormenta. La idea que si en aquest moment Y està conduint en direcció a A, ella també es pregunti cada vegada que vegi els fars d'un cotxe en direcció a B si sóc jo que corre cap a ella, i desitgi que sigui jo, i no em pugui estar mai segura. Ara, 2 cotxes que van en direcció oposada han estat de costat durant un segon. Una ràfaga de llum ha il·luminat les gotes de pluja i el soroll dels motors s'ha fos com en un brusc cop de vent. Potser érem nosaltres. És a dir, segur que tu eres tu, si això significa alguna cosa. I l'altra podia ser ella. És a dir, la que tu vols que ella sigui. El senyal d'ella en què la vols reconèixer. Malgrat que sigui el senyal mateix el que te la fa irreconeixible. Conduir per la carretera és l'única manera que tenim, ella i jo, d'expressar el que ens hem de dir.
però no podem comunicar ni rebre comunicació mentre estiguem conduint. És evident que t'has posat al volant per arribar a casa seva el més aviat possible, però com més avances, més t'adones que el moment d'arribar no és l'autèntic final de la teva cursa. La vostra trobada, amb tots els detalls irrellevants que l'escena d'una trobada comporta, la petita xarxa de sensacions i significats i records que es desplegarien al teu davant, l'habitació amb el filodendre, la làmpada opalina, les arracades i les coses que li diries, algunes de les quals ben segur errònies o equívoques, i les coses que ella et diria, en part certament fora de to o bé no les que tu esperes, i tot l'embull de conseqüències imprevisibles que cada gest i cada paraula comporten sobrevolarien al voltant de les coses que heu de dir-vos, o millor, que us voleu sentir dir. Un núvol tan ple de bronzits que la comunicació ja difícil per telèfon resultaria encara més pertorbadora, sufocada, enterrada, com sota d'una llau de sorra. Per això que he sentit la necessitat, més que de seguir parlant, de transformar les coses que havia de dir en un con de llum, llançat a 140 per hora. De transformar-me jo mateix en aquest con de llum que corre per la carretera. Perquè és cert que un senyal així pot ser rebut i comprès per ella sense perdre's en el desordre equívoc de les vibracions secundàries. De la mateixa manera que jo, per rebre i comprendre les coses que ella m'ha de dir, voldria que no fossin altra cosa, més ben dit, que ella no fos altra cosa, sinó aquest con de llum que veig com avança per la carretera a una velocitat, ho dic a ull, de 110, 120... El que compta és comunicar l'indispensable deixant córrer el superflu. Reduir-vos vosaltres mateixos a comunicació essencial, a senyal lluminós que es mou en una determinada direcció, eliminant la complexitat de les vostres persones i situacions i expressions facials, deixant-les a la zona d'ombra que els fars deixen enrere i amaguen. La Y que jo estimo, en realitat, és aquell feix de llums luminosos en moviment, i la resta d'ella pot mantenir-se implícita. I el jo mateix que ella pot estimar, el jo mateix que té el poder d'entrar en aquell circuit d'exaltació que és la seva vida afectiva, és el llum intermitent d'aquest avançament que estic per amor a ella i no sense risc intentant. I també Zeta. No m'he oblidat pas de Zeta. Només puc establir la relació adequada si ell és per mi l'intermitent i l'enlluernament que em segueix, o les llums de posició que segueixo jo. Perquè si començo a prendre en consideració la seva persona, amb aquell, diguem-ne, patatisme, i aquella innegable cosa tan desagradable, però també vull admetre, justificable, amb tota aquesta avorrida història seva d'enamorament infeliç i la seva manera de comportar-se sempre una mica equívoca, doncs bé, no sé on anirem a parar. En canvi, mentre tot continua així, perfecte. Zeta que mira d'avançar-te o es deixa avançar per tu. Però jo no sé què és ell. Y, que accelera en direcció a tu. Però no sé si és ella. Penedida i novament enamorada. Tu que corres cap a casa seva gelós i angoixat, però no li pots fer saber, ni a ella, ni a ningú. Si estigués completament sol a la carretera, si no veiés córrer cap altre cotxe ni en un sentit ni en l'altre, tot seria molt més clar. Tindria la certesa de que ni Z s'ha mogut per substituir-me, ni Y s'ha mogut per reconciliar-se amb mi. Dades que podria consignar en l'actiu i en el passiu del meu balanç, i tot seria molt més clar. Malgrat tot, si em fos possible substituir el meu present estat d'incertesa per una certesa negativa com la que acabo de dir, rebutjaria sens dubte el canvi. La condició ideal per esborrar qualsevol dubte seria que en tota aquesta banda del món només existissin 3 automòbils. El teu, el d'Y i el de Z. Aleshores, cap altre cotxe podria anar en el teu sentit si no fos el de Z. I l'únic cotxe que vingués en sentit contrari seria, sens dubte, el d'Y. En canvi, entre els centenars de cotxes que la nit i la pluja redueixen a resplendors anònimes, només un observador immòbil i situat en una posició favorable podria distingir un cotxe de l'altre i potser reconèixer qui el condueix. Aquesta és la contradicció en què et trobes.
Si vols rebre un missatge, hauries de renunciar a ser tu mateix missatge. Però el missatge que voldria rebre d'Y, és a dir, que Y s'hagués convertit ella mateixa en missatge, només té valor si tu ets a la vegada missatge. I d'altra banda, el missatge en què tu t'has convertit només té sentit si Y no es limita a rebre'l com una receptora qualsevol de missatges, sinó si ella mateixa és el missatge que tu esperes rebre d'ella. En aquest moment, arribar a B, pujar a casa d'Y, trobar que s'ha quedat allà, amb el seu mal de cap, reflexionant sobre els motius de la baralla, bla, ja no em produiria cap satisfacció. Si a més Z també s'hi presentés, es muntaria una escena teatral detestable. I si, en canvi, arribés a saber que Z s'ha cuidat prou de no venir o que Y no ha tirat endavant la seva amenaça de trucar-li, sentiria haver fet el paper de cretí. D'altra banda, si jo m'hagués quedat a A i Y hagués vingut fins allà per demanar-me perdó, m'hauria trobat en una situació incòmoda. Sí, hauria vist Y amb uns altres ulls, com una dona feble que se m'aferra. Alguna cosa entre nosaltres hauria canviat. No sóc capaç d'acceptar altra situació, sinó aquesta transformació de nosaltres mateixos en el missatge de nosaltres mateixos. I Z? Z tampoc no ha d'escapar-se de la nostra sort. Ell també s'ha de transformar en missatge d'ell mateix. Quin paperot, si jo corro cap a casa d'Y gelós de Z i Y corre cap a casa meva penedida per fugir de Z, mentre Z ni li ha passat pel cap moure's de casa. A la meitat del camí hi ha una gasolinera. T'hi atures, corres fins al bar, compres un munt de fitxes, marques el prefix de B, el número d'Y. Ningú no contesta. Deixes caure la pluja de fitxes amb alegria. Queda clar que Y no ha pogut dominar la impaciència. Ha agafat el cotxe, corre cap a A. Has tornat a la carretera en direcció contrària. Tu també condueixes cap a A. Tots els cotxes que avances podrien ser Y. O bé, tots els cotxes que t'avancen. Pel carril contrari, tots els cotxes que avancen en sentit oposat podrien ser Z. O bé, Y també s'ha aturat en una gasolinera, ha telefonat a casa teva a A, en no trobar-te, ha entès que tu t'estaves dirigint a B, ha invertit la direcció de la marxa. Ara anem en direccions oposades, allunyant-nos. I el cotxe que avanço o com avança és el de Z, que també a mig camí ha mirat de telefonar a Y. Tot resulta cada vegada més incert. Però notes que has aconseguit un estat de pau interior. Mentre pugueu comprovar que els vostres números de telèfon no contesta ningú, continuareu tots tres corrent amunt i avall al llarg d'aquestes ratlles blanques, sense llocs de partença o d'arribada que comportin piles de sensacions i significats sobre la univocitat de la vostra cursa, alliberats finalment pel gruix incòmode de les vostres persones, veus i estats d'ànim, reduïts a senyals lluminosos. L'única manera de ser apropiada a qui vol identificar-se amb allò que diu sense el bronzit deformador que la vostra presència o la d'altri transmet el que dieu. No hi ha dubte que el cost és alt, però ho hem d'acceptar. No ens podem distingir enmig de tants senyals que passen per aquest camí, cadascun d'ells amb el seu significat que es manté amagat i indesxifrable, perquè fora d'aquí no hi ha ningú capaç de rebre'ns i entendre'ns. If one of them
Sí.